sortiu al carrer aquests dies de festa, quedeu amb la vostra gent, participeu de totes les activitats, balleu, mengeu, feu l'amor, rieu, en definitiva, viviu. Molt bona festa major! Delante del portero no, pues. Son buenas, ¿eh? ¿Pueden ver? Sí. ¡Vamos! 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 La República Democrática Alemana celebraba su 40ª. M'heu despertat? Digueu-me, hi ha alguna novetat? Amb el govern, què ha passat? Mira, els convergents ho han aconseguit. Barcelona i Catalunya han conquerit. Mas i Trias a Sant Jaume. Déu meu, quin trauma! Portal santantoni.net